Hola, el meu nom és Pablo Gutiérrez de Juan i estic cursant el grau mitjà de manteniment d'embarcacions de FP Dual, aquí al CIF Juniper Serra. Bueno, la meva experiència fins ara bastant bona, ens han donat uns coneixements teòrics que ens aportaran la base per després poder fer les pràctiques a l'empresa. Fins ara content amb els professors, amb les matèries que es donen i amb moltes ganes de començar. Quan venim a taller feim diversos tipus de pràctiques, sobretot ens ensenyen tema de motors, després aplicacions de fibra de vidrio, ens ensenyen a fer peces de fusta i en diversos materials. I bueno, en general aquestes són les pràctiques que feim.